Són les bastides que han permès restaurar la cúpula de l'església de Sant Antoniet de Palma. S'ha rehabilitat l'estructura per evitar filtracions d'aigua i s'han recuperat bona part de les pintures de la cúpula construïda en el segle XVIII. Les obres han durat 2 anys amb un cost de 150.000 euros. Està previst que el temple torni a obrir les portes el mes que ve. L'església de Sant Antoniet de Palma encara està ocupada pels estris dels restauradors. Allà han estat fent feina des de l'any 2012 fins ara. Darrere les bastides, però, ja es pot veure la recuperació i el valor de les pintures. Aquest conjunt mural és un dels quasi únic que hi ha a Mallorca, perquè pintura mural barroca n'hi ha, però que sigui que se conservi tan bé i en un edifici tan singular és de les poques. Recuperades en una fase prèvia totes les pintures Manco 3, que representen escenes de la vida de Sant Antoni de Viana, la cúpula ha estat el darrer espai restaurat. Aquí la tècnica utilitzada per fer neta la pintura il·lusionista, que imita marbrejat abans de restaurar-la, ha estat senzilla però laboriosa. S'ha fet en goma d'esborrar. Com que són en dimensions molt grans, ha estat llarg, diguem. Ara, el que ha estat més profitós, a part de la restauració nostra, ha estat sobretot aturar el que són les filtracions. Les obres de rehabilitació d'aquest espai han tingut un cost de devés 150.000 euros, 120.000 dels quals els ha subvencionat el Consell de Mallorca. D'altres espais pertanyents al Bisbat de Mallorca, en canvi, continuen a l'espera de finançament. Un dels més urgents, la Basílica de Sant Francesc, també a Palma, on fa falta una rehabilitació d'1 milió d'euros, segons ha dit l'arquitecte del Bisbat.